Marató d'Àngels Blasco Ros. Caminava feixuga per la vorera, amb passos petits, indecisos. La silueta negra, coronada pels cabells blancs recollits en un monyo escanyolit al clatell, es distingia enmig de l'acoloriment dels vianants. Parava especial atenció en les persones, en les botigues i en els arbres. Els 90 anys li pesaven com una llosa i cada cop li costava més fer la quarantena de metres que separaven la casa de la botiga. S'arrambava a la paret per esquivar els vailets que corrien sense direcció o els joves que circulaven amb uns jeans sobre rodes que no coneixia. Duia un paquet de farina a la mà amb tant esforç com si arrossegués una pedra de molí. Just quan arribava a la porta de l'edifici, es va trobar amb el Ferriol que s'hi acostava mirant el telèfon mòbil. Quasi la fa caure. El noi, però, en adonar-se que era ella, reaccionà d'immediat i la va prendre del braç amb afecte. «Àvia, què fas tota sola pel carrer? On és la mare?» La va acompanyar fins a l'ascensor. «Per què no ho has demanat a mi? T'ho hauria portat en un moment». Se'l va mirar amb afecte i tendresa. Estava segura que el Ferriol hauria atès d'immediat el seu encàrrec. I va parlar amb dolçor, mentre es tancava la porta d'aquell enginy que els alçava fins al quart pis. «Fill, fa mesos que no surto de casa i em volia acomiadar del barri», somreia guaitant el seu net. Amb veu emocionada es va recolzar en el noi que la sostenia sol·lícit i se l'escoltava interessat. «No crec que torni a baixar un altre cop. Aquesta marató no està feta per a mi». Heu escoltat Marató d'Àngels Blasco Ros.